Benvolguts oients. Hi ha un moment estrany que arriba quan una persona decideix apartar-se del soroll del món. Un moment en què deixes de perseguir el mateix que tothom sembla perseguir amb tanta urgència. L'aparença, la validació constant, la necessitat de ser vist, aprovat i aplaudit. Deixes de competir per les mateixes recompenses superficials, deixes de jugar al mateix joc i de sobte passa una cosa curiosa, et converteixes en estrany. La societat no sap gaire bé què fer amb algú que no corre darrere del mateix que la resta. Per això apareixen ràpidament les etiquetes, rar, antisocial, fred, amargat, no perquè realment siguis res d'això, sinó perquè la societat té una necessitat profunda de simplificar allò que no entén. És molt més fàcil posar una etiqueta que preguntar-se si potser hi ha una altra manera de viure. Quan deixes de competir per les mateixes recompenses, deixes també de confirmar les regles del joc. I això incomoda molt, perquè la majoria de persones han construït la seva identitat dins aquest sistema de validació constant. Si tu no la necessites, la teva existència es converteix en una pregunta incòmoda. Al principi pesa. Ser jutjat sense ser entès sempre pesa. Hi ha una incomoditat real en sentir que els altres et miren com si estiguessis fora de lloc. Però amb el temps passa una cosa curiosa. Les etiquetes perden poder, perquè un dia entens que aquestes paraules no parlen de tu, parlen de la incomoditat dels altres davant d'algú que no necessita el que ells necessiten. També arriba el rebuig social. Som éssers socials i durant mil·lennis hem estat programats per moure'ns en grup. Pertànyer era sinònim de supervivència. Per això, quan algú decideix caminar sol, el grup sovint ho interpreta com una mena d'amenaça. No sempre és un rebuig directe. De vegades és subtil. Mirades estranyes, comentaris amb punt d'ironia, silencis incòmodes, no et busquen tant, no t'inviten tant, no t'integren de la mateixa manera. Per a moltes persones, això seria devastador, però si resisteixes prou temps, descobreixes una cosa inesperada. El rebuig té un efecte secundari. Et fa autosuficient. Aprens a sostenir-te sense aplaudiments, sense validació externa, sense la necessitat constant de l'aprovació del grup. Aprens a caminar recte encara que ningú t'estigui mirant. Després arriba el post més silenciós de tots, la solitud interior. No es tracta només d'estar físicament sol, sinó de la sensació que molt poca gent entén realment com veus el món. Hi ha dies en què el silenci pesa, nits en què els teus propis pensaments semblen massa forts. En aquest punt, molta gent torna enrere, torna al soroll, a les distraccions, a la companyia constant, encara que sigui superficial. Però qui aguanta aquest silenci descobreix una cosa poderosa. La solitud també pot ser un espai de claror, sense distraccions, sense màscares, sense espectadors, només tu i la veritat sobre qui ets. No és còmode, però és profundament transformador. També apareix una altra incomoditat, la del món material. La societat moderna funciona amb una trampa constant, fer-te creure que el teu valor depèn del que tens, del que mostres, del que pots exhibir davant dels altres, el cotxe, la roba, la imatge, la vida perfecta projectada cap a fora. Quan deixes de jugar aquest joc, et sents fora de lloc, com si tothom parlés un idioma que tu ja no tens ganes de parlar. El preu és que alguns et veuran com algú sense ambició, però potser l'ambició és una altra. No acumular objectes, sinó construir caràcter. No impressionar els altres, sinó dominar-te tu mateix. No col·leccionar coses, sinó col·leccionar claredat. I finalment arriba el pes més gran de tots, el propòsit. La majoria de persones viuen en una mena de pilot automàtic, movent-se entre distraccions, entreteniment i petites dosis de validació social. Però quan tens una direcció real, la vida es torna més exigent, perquè el propòsit demana disciplina, demana renúncies, demana dir que no a moltes coses fàcils. Però també et dona una cosa molt rara en aquest món, claredat, independència,
i una llibertat profunda que no depèn de l'aprovació de ningú. Així que sí, apartar-se del soroll té un preu, les etiquetes, el rebuig, la solitud, però també té una recompensa, una ment més clara, una voluntat més forta i la llibertat de no haver de viure la teva vida segons el soroll dels altres. I això, estimats oients, en un món obsessionat amb l'aparença, potser és una de les formes de poder més rares que existeixen.